És molt bonica, més del que es pot dir. És bella pels seus mèrits i virtuts. Sovint jo dels seus ulls he aconseguit preciosos missatges sense paraules. Es diu Pòrcia. Tot el món coneix el seu valor. Els 4 vents porten de molts països famosos pretendents. Caro Antonio, si jo tingués mitjans per poder ser un rival d'aquests, tinc el pressentiment de sort tan bona que inqüestionablement jo guanyaria. Saps que tinc tota la fortuna al mar. Ara no tinc diners ni més fàcil reunir la suma que et caldria. Per tant, busca tu a la borsa quin poder té el meu crèdit i et prometo desmerçar-ne fins l'última moneda perquè bé el món puguis anar a prop la vella. Pòrcia. Pòrcia, Pòrcia. Ves, doncs, a preguntar i jo també ho faré on són els diners. I estic segur que faig que els tinguis ara. Pel meu crèdit o per la meva cara. Molts cops i molt sovint a la borsa m'heu criticat pels meus préstecs i els meus interessos i no obstant ho he sofert arronsant les espatlles perquè he après a resignar-me. M'heu cridat heretge, gos traïdor, i heu escopit al meu damunt, i tot per l'ús que faig del que em pertany. Molt bé, però ara sembla que ho necessiteu molt. Em veniu a veure i em dieu, Shiloh, diners, sisplau. I qui m'ho diu sou vos. Vos que heu escopit gargalls sobre la meva barba i m'heu tractat de puntades de peu. I ara veniu a demanar diners. I jo què us hauria de dir? Seria just dir-vos, és que un gos de diners. És possible que un gos deixi 3.000 ducats? Voleu que us faci reverències i que un tal d'esclau amb l'aleu mit i suplicar-vos digui, noble senyor, m'heu escopit diners. Això no ho aguanto més. I l'endemà vol dir-me que no aguanto i més. gràcies a aquestes cortesies us deixaré els diners. M'agradaria tornar-vos a dir els palabres una guitza i escopir-vos. Si vols prestar diners, presta'ls. Però no com si fóssim amics. Quan l'amistat ha tret interessos dels diners, presta'ns doncs com si fóssim enemics. Així si no complim ens podreu exigir el càstig amb més bona cara. Mira com s'enrabia. M'agradaria ser-hi vostre i tenir el vostre efecte. Vull oblidar els insults amb els quals m'heu tacat i satisfer les vostres necessitats presents i no cobrar-vos cap interès per fer. En canvi vos no em voleu escoltar. La meva oferta és ben amable. Pura amabilitat. I us la demostraré. He vist Bassanio fent adeu a Antonio. Bassanio li ha dit que ja s'afanyaria per tornar ben de pressa i ell li ha contestat no ho facis. No es tallis els afers per culpa meva. Queda-t'hi tot el temps que sigui necessari i no permetis que el compromís que tinc amb el jueu t'estorbi els teus afers d'amor. Sigues feliç. I després, amb els ulls plens de llàgrimes, s'ha girat d'esquena i ha allargat la mà per estrènyer la mà de Bassanio. I així s'han separat. Crec que només estima aquesta vida per amor de Bassanio. Crec de debò que viu al món només que per Bassanio. Crec de debò que viu al món només que per Bassanio. Crec que només estima aquesta vida per amor a Bassanio. Crec que només estima aquesta vida per amor de Bassanio. Crec de debò que viu al món només que per Bassanio. Estimat Bassanio, tots els meus vaixells han naufragat. La meva situació és desesperada. He fet el jurament de tenir el pertoca. Em vas tractar de gos sense tenir-ne cap raó. Ja que sóc un gos, ves en compte amb els meus llacs. El duc farà justícia. T'ho prego, escolta'm, Shiloh, Escolta, vull que se'm pagui. Res de paraules. Vull que se'm pagui, que se'm deu i prou. Carceller! Vigila'l! Però, Nerissa, què
faràs l'impossible per arribar ben de pressa a casa del meu cosí, el gran jutge Belario. Ella pren els papers i la roba que et doni i porta-ho amb molta rapidesa fins al coll. Jo ja hi seré abans que tu arribis. No perdis temps enraonant. Tinc un treballet entre mans que tu encara ignores. Ja veuràs com veré Bassanio abans del que ell es pensa. Sí que em veurà, però dins d'una disfressa que els farà pensar que estic proveïda d'allò que em falta. Ja t'ho explicaré tot. Au, corre! Tu, mercader, tens alguna cosa a dir? Molt poc. Estic preparat. Dóna'm la mà a Bassanio i que et vagi bé. No et faci pena veure'm així caigut per causa teva. En això la fortuna s'ha mostrat molt amable. El seu costum és deixar l'home arruïnat, sobrevivint a la seva riquesa, per fer-li veure amb ulls enfonsats i amb arrugues al front anys de misèria, però... sembla que vol estalviar-me aquest càstig tan lent. Dóna records a la teva esposa de part meva. Explica-li com ha anat la mort d'Antonio. Digues-li com t'he estimat. Parla-li bé de mi quan sigui mort. Si el jueu talla prou endins, pagaré el teu deute a l'instant i amb tot el cor. Antonio, estic casat amb una dona que estimo més que la mateixa vida, però ni la vida, ni la dona, ni el món em són tan estimats com és la teva vida. Fora! Encara alguna cosa a dir. Aquest document, però, no et concedeix ni una sola gota de sang.